Soc en Llorenç Bové, de l'empresa Ticomi Cotolls, i el motiu per haver vingut aquí al Centre de Negoci, bàsicament un, perquè sóc de Santa Coloma de Farners, l'altre perquè crec que per poder desenvolupar un projecte com el nostre ens va molt bé un entorn d'emprenedoria com el d'aquí al centre, ja que les sinergies que es creen amb les diferents empreses allotjades aquí ens permet, doncs, créixer com a empresa, com a projecte i com a persones.